Buenas, chaval. Hola, Buenas. Què tal, com estem? Bé, molt bé. Bueno, estem ja a juliol, agost, el tenim ahir, dos programes, un estiu per davant, tenim moltes entrevistes, molts reportatges, tenim molta feina que fer, així que, com voleu, anem a... Què passa? No, feina no. Se n'anem de vacances. Tot l'estiu, sí. Però de vacances? Sí, jo me'n vaig a la Vall d'Albaida. Tinc el bitllet d'avió reservat ja. Però, bueno, Nerea, tu sí, no? No, Què? me'n vaig de festival. Però un festival són 4 dies. Ja, però me'n vaig a un altre festival després. Bueno, i a tot això, Ivan on està? Què passa? No, Ivan ja se n'ha anat. Està a Cancún. En Cancún. Cancún. Però Cancún és caríssim. No, ja, però lo que cobrem així que... Bueno, ja. Pues, bueno, la veritat, no sé. Parlant de diners, este mes el cobrem igual, no? Sí, sí. Bueno, jo no volia, però bé, se n'anem de vacances, tornarem a setembre. Oh!